La quarta fase ja no és tan sols una idea en paper. Els operaris ja es mouen pel pis de la seu de l'Embol amb les tasques prèvies a la instal·lació del parquet. Aquest tram se centra en la compra del mobiliari i adequació dels serveis diversos del Palau, des de l'aire condicionat al sistema elèctric, passant per les porteries. Adjudicada a Cobra, Instal·laciones i Servicios, té un cost de 2,1 milions d'euros del total de 18. Les obres van aturar-se per l'aplicació del 155 i anteriorment també per la marxa enrere de les primeres empreses adjudicatàries. Jo recordo que el Pasqual Maragall em deia: primer, que patiràs fins al dia de la inauguració, i efectivament em temo que sigui així, i segon, que estaràs inaugurant els jocs i encara acabaran de pintar alguna porta. Però vaja, arribem a temps, arribem fins i tot a temps de fer alguna prova test de petit nivell. La quarta no és l'última fase, n'hi haurà una de cinquena prèvia a la competició dels Jocs Mediterranis i amb la col·locació de la grada retràctil, que augmentarà la capacitat del recinte en 5.000 persones. La competició es desenvoluparà sense col·locar el parquet completament, tan sols la part indispensable per l'embol. Posteriorment s'acabarà l'obra amb la sisena fase de treballs i amb finançament de la Generalitat. Serà la que ha d'adaptar el Palau a l'ús futur de la ciutat. Això és un pavelló que no és de la ciutat, és del govern de Catalunya, de la Generalitat, però amb la Generalitat ja hem arribat a un acord de manera verbal per poder crear un ens que gestioni conjuntament aquestes instal·lacions i que faci que el seu llegat econòmic no sigui feixuc ni per la Generalitat ni per l'Ajuntament. Crec que estem en el bon camí. Les xifres que van plantejar i el model que l'altre dia va plantejar INEF Catalunya van en el bon nivell. Mentrestant, ja han començat els treballs previs a la instal·lació de l'única grada fixa del centre aquàtic, seu de les proves de natació i waterpolo. Els terminis són els previstos i s'arribarà a temps per la cita.